El projecte de rehabilitació del pont Alfons XIII, conegut com Pont de Fortaleny, deixa definitivament el calaix per convertir-se en una realitat. Les obres ja han sigut adjudicades a l'empresa Pavasal per més de 960.000 euros i arrencaran abans de començar l'any amb un termini d'execució de 4 mesos. Així ho ha anunciat el diputat de l'àrea de carreteres, Pablo Seguí, després de visitar el pont junt a l'alcaldessa del municipi, Juana Clos. Pont per Fortaleny és una cosa superimportant perquè ens identifica com a poble i tenia moltíssimes ganes de que això tinguera un ús per peatons i per ciclistes i estem contentíssims de que ara Pablo ha vingut a dir-nos que ja pareix que sigui una realitat. No? Estem molt contents i molt il·lusionats en aquest projecte. Perquè hi ha moltíssima gent que vol vindre, clar, està molt perillós, no podíem gastar-lo. Llavors, per nosaltres és algo molt important, viable i, a més, necessari. Entonces, estem contentíssims en el projecte, contentíssims de la manera que ha tingut la Diputació d'actuar i de lo ràpid que ha anat des de lo que són els termes legals necessaris. La verdad es que estamos francamente contentos porque, como bien estaba explicando antes la alcaldesa, el proceso administrativo es tan garantista y el proyecto era tan complejo que nos ha llevado un tiempo ponerlo todo en marcha. Hoy podemos decir que es una obra que está adjudicada, que vamos a empezar, que esperamos que el año que viene ya esté en uso y disfrute de todos los vecinos de Fortaleny, de Sueca y de toda la ribera que quieran disfrutar de este maravilloso paseo que, como ha dicho la alcaldesa, tiene un valor natural y especial y sentimental a la vez para todos los vecinos de Fortaleny, pues desde el área de carreteras y desde la Diputación, pues la verdad es que nos colma de orgullo. La realització de la variant de Sueca per part del Ministeri de Foment va proporcionar una alternativa per a l'accés a Fortaleny. Tot i així, la Diputació, conscient del valor patrimonial i històric de l'estructura, va acordar reconvertir-lo en una via ciclovianant que unirà Fortaleny amb Sueca. Una volta el pont siga peatonal, nosaltres el que voldríem és una ruta per a ciclistes i per a peatons que arribarà, que connectarà tots els pobles de la Ribera en un futur, ara de moment que connectarà el pont el que Sueca a Fortaleny i que la gent pugui tindre un lloc on poder passejar, on poder disfrutar de la natura, que tenim un paisatge natural espectacular que estava mort perquè no podíem passar per així, era molt perillós. Llavors sí que tenim vistes d'arreglar un carril ciclopeatonal fins al poble, que la gent pugui utilitzar-lo, volem fer un centre d'interpretació de la natura, que la gent sàpiga el que tenim així, el que tenim en Fortaleny, que som un poble xicotiu però que tenim moltes coses per a veure i creiem que això és una via perquè Fortaleny s'expandisca a nivell comarcal i com no provincial. El proyecto global es tan ambicioso porque contempla la rehabilitación del puente y hacer una ciclopeatonal que conecte Sueca con Fortaleny, pues lo que hemos decidido es ponerlo en uso ya, hacer la rehabilitación del puente y dar conexión a los caminos existentes que hay entre Sueca y Fortaleny para que los vecinos lo puedan disfrutar desde el momento en el que acabemos la obra de la rehabilitación. El pont Alfonso XIII està ubicat en la CV-509 de Sueca a Corbera, via integrada en la xarxa de carreteres de la Diputació de València. Es tracta d'una estructura d'alt valor patrimonial i històric que es va projectar el 1906 i construïda el 1916. És un dels 6 ponts de ferro construïts sobre el Xúquer entre finals del segle XIX i principis del segle XX per a salvar la barrera geogràfica que representava el riu i revolucionant així les comunicacions a la ribera.